Joan Trilla, director general de Playmotiv. Ens dediquem a gamificar equips, sobretot equips de venda del sector de food service i més específicament a l'apartat del canal d'impuls. Des de ben petits, les coses que anem aprenent que estan basades en jocs, pensem que és molt interessant aplicar aquestes tècniques de joc a tot el que és la part d'empresa, de motivació. Tot això fa que hi hagi un augment de la motivació, un augment del rendiment de vendes dels equips, així com una reducció de l'absentisme. Hi ha clients, hi ha fabricants que utilitzen la seva xarxa pròpia i hi ha d'altres que utilitzen una xarxa de distribuïdors externs. Aleshores, el que nosaltres fem és gamificar aquests distribuïdors externs perquè tinguin aquest keep in mind sempre en el fabricant, en el producte fabricant. La plataforma està bé perquè té diferents mòduls amb els quals podem carregar, transformem el dia a dia del venedor amb rànquings. Aleshores, també hi ha una altra part de formació. Ens estem integrant el motor central de la plataforma amb el que seria el ChatGPT. Aleshores, això ens ajuda a generar una sèrie de qüestionaris, una sèrie d'elements de contingut de valor en el qual podem oferir al nostre participant perquè millori les seves tasques del dia a dia. El nostre target de client tenim des del client gran multinacional com Mondelez, Ferrero, Mars, etc., amb grans equips de distribució de tercers, com pimes també, amb equips a partir de 30 venedors, amb els quals també estem obtenint molt bons resultats. El clúster ens està obrint els ulls d'alguna manera perquè, com que nosaltres som una empresa amb una vessant força tecnològica, aleshores aquestes trobades i tot això ens funciona molt bé per veure la vessant més de negoci del food service i apropar-nos més a les empreses. Per tant, molt bé.